Anem a veure en aquest vídeo com podem crear una pàgina en el nostre curs. Les pàgines són un espai on mostrar contingut ben estructurat i divers. En una pàgina podem tenir títols, textos, imatges, taules i més elements. En general, en una pàgina tindrem una quantitat important de contingut. Si posem aquest contingut directament en el curs, ens crearà una pàgina inicial molt extensa i possiblement desestructurada. Bé, anem a veure com crear una pàgina. Estem identificats en el nostre curs, el tenim obert i activem edició. Estem al tema que ens interessa i anem a afegir un recurs. De la llista de recursos seleccionem pàgina. Comencem posant un nom a la pàgina. Podem posar una descripció que podríem mostrar amb aquesta casella a la pàgina inicial del curs. En aquest altre bloc generarem tot el contingut de la nostra pàgina. Si despleguem el quadre de botons, veiem que tenim un munt d'opcions. Tenim uns quants botons per formatar el text, per crear llistes, posar enllaços, imatges, colors, per alinear, fins i tot podem posar fórmules, un editor d'equacions, caràcters especials, podem crear taules. Comencem posant el que seria un títol. Seleccionem aquest text i anem a posar-lo com una capçalera gran. Posem al final i saltem a sota. Anem a inserir ara una imatge. Anem a buscar el fitxer de la imatge. No és necessària la descripció per la imatge, la mida ja és correcta i anem a fer que estigui alineat a l'esquerra. D'aquesta manera podrem posar a la seva dreta un text. Ens situem a la dreta de la imatge i enganxem o escrivim un text. D'aquesta forma podem anar creant tot el contingut necessari a la pàgina, posant taules, posant altres elements. Per acabar anem a posar un enllaç que ens portaria a una altra pàgina amb més informació. Necessitem l'enllaç, l'enganxem i el farem que s'obri en una altra finestra. Bé, amb això ja tindríem una pàgina bàsica creada. En quant a l'aparença podem fer que es mostri el nom de la pàgina quan l'obrim, que també es mostrés la descripció anterior dins de la pàgina, que es vegi l'última modificació, la data de l'última modificació que hi hem fet, això ho traiem i guardem. Ja tenim la pàgina aquí creada, obrim per veure com es visualitza i ja la tenim aquí. Si tornem al curs, podem resituar aquesta pàgina a la part de recursos. Quan hem acabat, com sempre, tanquem la sessió.